Però bueno, això són dos, dos quatre primeres que s'han de fer. A veure, jo bé, doncs la importància és fer seguiment de diferents espècies que tenim aquí en el parc i en aquest cas doncs, la importància és que hi ha colònies que crien aquí en el parc i el que necessitem és poder seguir quins són els destins d'aquests polls que avui en allem, quin és el seu recorregut al llarg de la Mediterrània o com es mouen pels territoris propers i llunyans. Per tant, posar-los una anella o dues anelles en aquest cas és qüestió de que altres avistadors d'altres països, Itàlia, Algèria, puguin identificar on han nascut aquests flamencs i cada vegada se sàpiga més doncs, de quin és el seu entorn de moviment. Correcte, és a dir, no tindria cap sentit que anelléssim i només féssim aguaites des d'aquí, sinó que la gràcia és que tot això passa al llarg de la Mediterrània. Llavors hi ha uns gràfics que van marcant quin és el recorregut de cada poll d'aquests anellats i els avistaments que té. I la majoria són avistats al llarg de tota la Mediterrània. Clar, no és el fet més positiu perquè la Covid ens ha entorpit en moltes coses i en aquesta doncs, també el fet de que durant aquests dos anys no s'hagi pogut fer aquest anellament bàsicament és que tenim doncs, uns grups de cria de dos anys diferents els quals no podrem seguir, però bé, des de la creació del parc fins ara tenim moltes dades i sobretot en els últims anys moltes colònies que cada any reprodueixen bé i per tant la quantitat de polls que tenim anellats en els últims 5 anys és molt gran com per tenir una bona base de dades científiques. Bé, des d'Acció Climàtica això forma part de la feina del parc, el parc forma part d'Acció Climàtica, però sí que és veritat que des d'aquest any el que hem mirat és d'augmentar la dotació econòmica del parc i també augmentar la dotació en personal de guarda i en personal informador. Per tant, estem intentant dotar a tots els parcs de Catalunya més diners en el RAE, en la seva dotació anual i també de posar més gent al servei d'aquests parcs. No, bàsicament no sé si té molta importància, però crec que les sensacions que hem viscut avui aquí al Delta són, jo crec, impagables. I, per tant, agrair als voluntaris. Jo crec que és una feina que s'ha d'agrair als voluntaris i s'ha d'agrair sobretot a la gent del parc, que entre moltes altres feines que fan, crec que la d'avui és d'aquelles que ajuda a fer pedagogia. I això és molt interessant.
puces fem. Molt bé, mira, per a l'anellament de flamencs, primera, necessitem molta gent per a poder fer tota l'operació. Han participat aproximadament unes 210, entre 210 i 220 persones i de molts de col·lectius vinculats al parc, voluntaris, entitats, etc. I per tant, és molt agrair, diguéssim, aquesta participació. Hi ha gent que s'ha quedat fora perquè tots no cabem i també volem agrair a aquesta gent que no ha pogut vindre. I per a fer l'anellament són dues fases. Primer hem de capturar els animals, que són una guarderia, que diem, no? Que són els polls d'enguany que encara no volen, i aprofitem això que no volen per a poder-los capturar. I durant aquesta operació el que fem és encerclar aquesta guarderia i l'anem encaminant cap a un corral que tenim muntat per a poder-los capturar, no? I una volta estan capturats, dividim a tot el personal que ens ha ajudat per a capturar, a fer les tasques de l'anellament pròpiament dit, del marcatge en les anelles, prenem mesures, prenem també algunes mostres, i en això doncs, fem cinc equips i cada un té la seva funció i la seva missió, i intentem que vagi tot molt coordinat per a que aproximadament en una hora i alguna cosa poguéssim anellar 400 polls, que és l'objectiu de l'anellament de tots els anys. Independentment del tamany de la guarderia, és una mostra de 400 polls que cada any anellem aquí si crien. Clar. Sí, fa tot el procés d'anellament i després, evidentment, s'han d'alliberar perquè tornen a la guarderia i els pares continuen a alimentar-los fins que d'aquí poques setmanes ja emprendran el vol i començaran a distribuir-se per diferents llocs de la Mediterrània, bàsicament. Bé, la colònia del Delta és una colònia que és estable, o sigui, cada any crien. En la situació de pandèmia han continuat criant i ha hagut unes fluctuacions normals en quant al número de parelles, etc., però enguany han tingut unes 2.000 i poques parelles i de les quals han sobreviscut 1.000 polls, que són els que ara hem intentat capturar-ne uns quants per a poder fer l'operació. Ja dic, és una colònia que és de les poques a la Mediterrània que tenen una regularitat. N'hi ha que fluctuen, hi ha anys crien, anys no, aquí sí, les condicions de les salines també faciliten que sempre hi hagi aigua, sempre no ens afecta tant la sequera com a altres llocs i per tant això és una garantia, diguem-ne, de que si no hi ha altres factors externs de climatologies molt adverses o depredacions, etc., continuen. Ja, tot s'havia de fer. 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 Ja, tot s'havia de fer.
La colònia d'aquí al Delta de l'Ebre ens movem entre 2.000, 3.000, 4.000 parelles. Enguany hem tingut unes 2.000 parelles, de les quals han sobreviscut 1.000 polls o 1.000 i pocs, i dels quals n'anellem 400, que és una mostra, diguéssim, estàndard que fem tots els anys en aquest tipus d'activitats. Sí, sí, ara estos pràcticament ja en sobreviuen tots, però això fer l'anellament ara, eh? O sigui, quan ja els polls ja són grans, que quan posem l'anella ja sabem que són animals que sobreviuran i que portaran aquesta anella durant molt de temps. Bé, estos polls us posem una anella, que és una anella gran de PVC que permet llegir aquesta anella a distància en telescopis i no fa falta tornar-los a capturar. O sigui que qualsevol observador en llargavistes o en un telescopi pot obtindre els codis i passar-los i tindre tota aquesta informació. Això és molt important perquè ens dona informació dels moviments d'aquestes. Però, clar, no, com que aquests animals marxen del delta, és important també tindre una xarxa d'observadors a tot arreu. I en aquest cas, en el flamenc, se fa un treball molt important dins d'una xarxa de col·laboració entre diferents països, del nord de l'Àfrica i també del sud de la Mediterrània, i s'integren totes les dades d'observacions i d'anellaments de tots els nostres països. Per tant, és una gran base de dades on tenim molta informació, no només d'aquests flamencs, sinó d'altres. No? I, de fet, aquí sabem que aquests flamencs d'aquí naixen aquí, però que poden arribar, tenim observacions des de París fins a Mauritània i de Portugal fins a Israel, o sigui, per tota la mida, passant per Itàlia, Grècia,
Croàcia i França, evidentment, que tenen grans colònies, vull dir que tenim una mica la distribució dels viatges que fan a aquests flamencs. Sí, els flamencs són una espècie que viu molts anys, eh? Sí, sí, sí. S'han documentat animals que han viscut en captivitat de 60 anys, de més de 60 anys, i en llibertat poden arribar a viure 40 o 45 anys, sí, sí. Bé, aquí han començat a criar quan s'han trobat les condicions de tranquil·litat, diguéssim, necessàries. És una espècie que és molt sensible a destorbs, cria molt sincronitzada, fa colònies molt denses, diguéssim, i necessita un refugi i una tranquil·litat. Aquí les Salines se va crear, quan se va crear el parc, l'any 83, una reserva, la Punta de la Banya, reserva natural parcial, es va restringir, diguéssim, l'accés, les activitats, només se permet fer sal i la recerca, i per tant això va portar, diguéssim, unes condicions aptes per a la cria del flamenc. A partir de llavors, el 92 va començar a criar i a poc ha anat creixent la població, una mica propiciat per la protecció que li donem aquí al Delta de l'Ebre, també perquè la població a nivell de la Mediterrània també s'ha protegit i també ha anat augmentant. I la població de tota la Mediterrània és la que tenim aquí, la compartim en totes les àrees de la Mediterrània. Animals que crien aquí, un any poden criar a un altre lloc, etc. I entès que d'anellats s'han anellat més de 4.000? Sí, perquè va començar a anellar l'any 2004 i hem anat anellant cada any, excepte anys que no han criat, i que al final tenim aquesta xifra d'uns 4.000 animals anellats aquí al Delta de l'Ebre, nascuts aquí al Delta. Bé, això és una part de la feina que fem de gestió, no? Sempre els depredadors formen part, diguéssim, del sistema, no? Són guineus, altres espècies d'aus, com els gavians, i bé, a vegades els desequilibris també que creem les persones, a vegades ens toca corregir a favor d'espècies que estan vulnerables i que estan protegides i per tant hem de fer algun tipus de gestió, no? Sí, nosaltres, o sigui, el procés de l'anellament ho fem en dues fases, diguéssim, una que són totes les explicacions de com ens mourem, com ens organitzem a nivell de samarretes, identificacions, i nosaltres fem una mica una explicació d'on venim i la importància que té també tot aquest seguiment per a la conservació del flamenc i tota l'operativa. Això ho fem en dissabte a la tarda i llavors en diumenge a la matinada ens trobem ja per a vindre a fer tot això. O sigui, és una mica de formació al respecte del que hem de fer. Thank you.
Bols de blau dins del corral. Cantes verds, blau, cantes verds, Júlia! Júlia! Júlia, que fas tan amagada? Mira-la! Júlia! Per favor, va! Apreteu-vos!